Benvinguts a aquesta nova cita, una cita mensual al voltant del món de l'economia. Converses Banc Sabadell intenta abordar diferents temes que preocupen a tothom i ho intentem abordar amb experts de la manera més entenedora possible. Avui volem parlar de la indústria, Catalunya, la indústria, una cosa que anava aparellada en dècades anteriors i que en un moment concret, probablement, va haver-hi divergència d'opinions sobre si calia o no seguir potenciant el concepte industrial per donar pas a altres. Avui volem entrar en profunditat en aquest tema i hem volgut convidar a 6 veus que són autoritzades, cadascuna des del seu vessant. Per exemple, la de Modest Guinjoan. Benvingut, Modest, què tal? Ell és doctor en Economia per la Universitat de Barcelona, consultor en múltiples empreses i institucions, també soci director de l'empresa Barcelona Economia i autor de llibres que, per exemple, ens intenten comparar a Catalunya amb models com els d'Àustria i Dinamarca. No sé si molt industrials, Modest, però Catalunya és més industrial que aquests models als quals podríem intentar imitar. En general, sí, és més industrial, però també s'ha de situar en el context que la indústria, a nivell dels països més desenvolupats, està subjecte a uns canvis molt importants i a un procés de descens, que no és un fenomen ni europeu ni català, sinó que és un procés propi dels països més desenvolupats. Som en aquest context i en aquest context som encara bastant industrials. També ens acompanya en Salvador Clarós. Benvingut, Salvador. Hola. En Salvador, bàsicament, es declara sindicalista, membre de Comissions Obreres, però també, a més, secretari del Pacte Més Indústria. D'entrada, per què no avancem en 20 segons què és aquest pacte, com s'arriba a aquest pacte, si des dels sindicats i des de quin tipus de govern s'arriba al pacte? Sí, el Pacte Més Indústria neix al desembre del 2012 com a resposta a la manca de política industrial i d'impuls, o sigui, davant del que comentava d'aquest retrocés en la indústria general en tota Europa i també aquí a Catalunya. Llavors és una plataforma que aglutina els dos grans sindicats, Comissions Obreres i UGT, les patronals Foment i Pimec, els col·legis professionals d'economistes, d'enginyers industrials i enginyers tècnics industrials i també les 3 grans universitats, la de Barcelona, l'Autònoma i la Politècnica, i que ha presentat, diguem, iniciatives, concretament l'any 2013, un compendi, un catàleg de 138 propostes per impulsar la indústria a Catalunya i actualment, el darrer mes d'abril, vam presentar una proposta en els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya perquè el Parlament subscrigui un pacte nacional per la indústria. També és amb nosaltres en Joan B. Casas. Què tal? No sé si és la primera vegada que està en el plató del Punt Avui, però evidentment sempre que es vol reclamar la veu del conglomerat teòric, del conglomerat dels economistes, es busquen veus com les d'en Casas. D'entrada, m'agradaria que fes una mica d'introducció sobre el concepte de reindustrialitzar, perquè, clar, dius, hem de tornar a repescar un concepte que potser algú va donar per enterrat, mort i enterrat massa d'hora? Bé, el que sí que és cert és que s'ha demostrat, especialment durant tots aquests anys de crisi, que les economies que estan estructurades al voltant d'un sector industrial potent doncs han resistit millor la crisi i té una quantitat d'avantatges importants. Per tant, des del nostre punt de vista, que som una societat tradicionalment industrial, doncs és bo no perdre aquesta condició. I que, tal com deia el Modest, ens hem d'adaptar al que és la indústria en el segle XXI, però, en qualsevol cas, hem de mantenir aquesta diguem-ne, centralitat del sector industrial si volem tenir una economia potent. Ja saben que en aquest programa, Converses Banc Sabadell, evidentment sempre hi ha una representació important de l'estructura que ens dona suport i avui donem la benvinguda al Daniel Carrasco. Benvingut i gràcies per ser aquí. Ell és director Espanya i Zona Euro del Banc Sabadell. Hi ha aquest departament, no?, de Zona Euro. I atenció, perquè darrerament també hem sentit molt el president Oliu parlar de la magnificació o no del ser, diguem-ne, membre o no de la Unió Europea. Però bueno, aquest seria un tema col·lateral que no sé si val la pena avui abordar. Per què no abordem el concepte que avui ens pertoca, que és aquest tema industrial pel Sabadell, pel Banc Sabadell?
quin valor se li dona, bàsicament, al potencial industrial d'un lloc com Catalunya? Hombre, al final hay que recordar que el Banco Sabadell, que inició su actividad en 1881, fue un banco creado por los fabricantes de productos de Sabadell y las patronales de Sabadell, con el objetivo de crear una banca que favoreciese a la industria local y permitiese proveer de materias primas como la lana o el carbón de forma en condiciones favorables. Entonces, bueno, la industria no deja de ser un aspecto importante para el banco y para la economía en general, porque al final la industria tiene importantes efectos multiplicadores respecto a los otros sectores de la economía y, por lo tanto, tiene un importante efecto arrastre respecto a la economía en general, ¿no? Continuo presentant els convidats. Ens acompanya també l'Antoni Garrell. Hola, Antoni. Ell és president de la Fundació per la Indústria, és enginyer industrial i, en definitiva, sentir parlar que potser s'ha de tornar a potenciar el sector industrial català perquè siguem competitius en aquest futur. Ara, sortint d'aquest concepte de la crisi, una mica ja apuntant a la sortida, la indústria ara sembla que tothom ja la dona com el primer argumentari per poder-ho fer. I des de la Fundació per a la Indústria m'imagino que és benvinguts a la idea que ja teníem fa temps, no? Efectivament, si algú sempre ha parlat de la importància de la indústria com aquest esperonador del que és agafar l'avenç tècnic i avenç científic i convertir-lo en progrés social, que en definitiva és posar-ho això en productes que siguin clarament innovadors, productes diferencials. Aquesta és una de les característiques que ha definit la Fundació per la Indústria. I ara en aquests moments més que mai, perquè vivim en un moment on la reindustrialització segur que és possible, perquè cal reinventar la quotidianitat, és a dir, tot s'ha de reinventar com a conseqüència d'incorporar els productes bàsicament dos factors, el que hi ha al derivat de les telecomunicacions i el que és la computació intel·ligència artificial. Això obre noves possibilitats enormes on els costos que va obligar a localitzar certes empreses ara ja no són el cas. Per tant, efectivament, nosaltres estem en unes condicions immillorables per aprofitar aquesta nova tendència de relocalitzar les empreses. I acabo, completo amb en Ramon Pons, benvingut Ramon també. Ell és membre del Consell Assessor de la Universitat Internacional de Catalunya i des del món universitari es veu, diguem, que la indústria torna a ser considerada. Hi ha també vocacions universitàries que estan potenciant i el món industrial, en tot cas, torna a tenir molta presència entre les vocacions, entre els desitjos universitaris. Sí, fins i tot l'estratègia Europa 2020 parla d'arribar a una ocupació del 20% de la població activa i superar el 20% del PIB, que a Catalunya ja la indústria representa un 20%, però em sembla que tenen l'objectiu d'arribar a un 25%. A veure, tothom està d'acord en que hem de potenciar la indústria, però fabricar productes amb menys component de mà d'obra com al passat, menys component material i, en canvi, incorporar coneixements i tecnologia. Presentats els nostres convidats, com sempre, donem pas a aquest vídeo que tracta de resumir no només la qüestió, sinó també plantejar ja algunes de les preguntes en les quals aprofundirem d'aquí uns instants. Catalunya té una llarga tradició industrial, amb períodes de crisi i d'expansió que han configurat un model propi. La indústria representava l'any 1980 gairebé el 38% del PIB de Catalunya, ara és el 18%. El mateix ha passat en altres economies industrials. La indústria ha perdut pes i el seu lloc l'han ocupat els serveis. Les societats vertebrades per un sector industrial són més estables que les que estan volcades a l'activitat especulativa. La indústria dona solidesa a l'economia d'un país i, ben estructurada, permet resistir millor les crisis. Aquesta és una de les lliçons més dures que hem après en l'última crisi. La indústria catalana està molt diversificada. N'hi ha diversos subsectors, com el de l'alimentació, el de la química, el de l'automoció, el de la farmàcia, el del metall i el de l'energia. Hi ha un fet que hi juga a la contra. La indústria catalana està massa atomitzada, amb un elevat percentatge de microempreses. Això dificulta aconseguir finançament, impossibilita la recerca i el desenvolupament i complica la internacionalització. A més, sectors madurs com el de l'automoció i la química tenen un pes comparativament important, però la indústria catalana té una elevada capacitat exportadora. El sector exportador català representa pràcticament el 30% del total espanyol.
Els especialistes creuen que per potenciar l'activitat exportadora caldria treballar en la creació de la marca Catalunya, un element distintiu molt important en un mercat global. La indústria necessita mà d'obra especialitzada i aquesta tendència, segons els informes presentats al Fòrum Econòmic de Davos, augmentarà en les pròximes dècades. Pel contrari, els llocs de treball amb poca especialització i d'escàs valor, vinculats als serveis, semblen sentenciats. La mà d'obra especialitzada rep salaris millors i, per tant, contribueix més al manteniment de l'estat del benestar i fa que el consum interior esdevingui un motor econòmic. A Catalunya hi haurà una forta demanda de llocs de treball vinculats a la recerca i la innovació, tal com passa ara a la resta d'Europa. En l'anomenada quarta revolució industrial, el coneixement no crearà tants llocs de treball com els que es destruiran. A Catalunya hi ha ara mateix un moviment dels grans agents econòmics i socials en favor de la indústria. Aquestes entitats van promoure l'any 2012 el Pacte per a la Indústria de Catalunya, també conegut com Més Indústria. Fa uns mesos van adreçar al Parlament una iniciativa amb 138 mesures perquè s'impulsi un pacte programàtic per a la indústria. Aquest pacte ha de contenir polítiques industrials, però també mesures transversals que afectin les infraestructures, la formació professional i universitària, els centres de recerca i transferència tecnològica i el model energètic. Com podem reactivar la indústria? Com convèncer el sector financer en un moment que persisteix la desconfiança respecte a les novetats? Quin és el model pel qual hem d'apostar? Catalunya ha de continuar amb les indústries tradicionals o n'ha d'apostar per noves? El procés de reindustrialització perilla si torna a aparèixer una bombolla especulativa? Aquestes i altres qüestions en el debat amb el Banc Sabadell. A continuació. Sovint en aquest moment del programa, quan hem contemplat aquest resum en forma d'audiovisual de gairebé 2 minuts i mig, hem plantejat moltes preguntes, però jo crec que val la pena tornar a reconsiderar algunes d'aquestes preguntes i fer-ho amb les respostes dels experts. D'entrada, es parla de vegades de reindustrialitzar. Vol dir que ja vam perdre el nostre ADN industrial o estava latent, o estava hivernant? Què en creieu? Qui vol ser el primer a trencar una mica el gel i anem dinàmicament contestant? Modest, vam perdre aquest, diguem-ne, fil industrial i ara hem de repescar-lo? Una part del fil industrial l'hem perdut, però forma part de l'evolució de l'economia. És a dir, descansar en sectors que no són competitius a nivell internacional, tenint en compte els nous actors que competeixen des de la Xina fins a Alemanya amb automatitzacions, etc. Si no t'adaptes, no ets competitiu. Per tant, jo crec que Catalunya té ADN industrial. El que passa és que potser s'ha deixat caure massa teixit i potser podem fer més coses per impulsar-lo perquè qui té l'ADN té capacitat de creixement. I si de cas després en podem... Això em fa que en Garrell em demani primer la paraula. Jo estic completament d'acord amb la part de dir que Catalunya segueix té l'ADN industrial. El que no estic massa d'acord és amb la definició prèvia de dir si hem perdut o no fil industrial. Jo crec que no n'hem perdut el fil industrial. El que hem perdut és tamany, capacitat. És a dir, hi ha moltes empreses que al llarg dels últims anys, més que dels últims anys, a partir de l'any 2000 i després d'una forma accelerada a partir del 2007-2008, evidentment moltes empreses s'han tancat. Industrials, moltes pimes. Però el que hem de mirar és dir, i el que ens ha quedat? És a dir, seguim tenint capacitat tractora i en aquest sentit jo crec que el que hem d'afirmar és que la crisi el que ha servit és per caure aquelles empreses que no tenien capacitat d'ajustar-se, que no tenien capacitat de millorar els seus processos i que no tenien una voluntat de millorar i d'innovar. I amb la mesura que això s'ha mantingut és quan, com diem a la Fundació, tenim la capacitat, tenim brasa per tornar a fer el foc. O sigui, a diferència d'altres activitats econòmiques, la indústria, si no tens, no pots crear-ne de nova. Són processos llargs. Jo crec que això hem de ser optimistes, perquè tenim les bases suficients per retomar l'empenta i la significació. Estem en aquest primer, diguem-ne, moment de reflexió. Cases. A veure, jo voldria dir una cosa, quasi bé a títol de prèvia, que és que hi ha un acord bastant assumit per tots els que ens preocupa el tema industrial de definir el que en diríem el perímetre del sector industrial. Aquí s'han dat unes dades que són així, que són el 15-20%, que el 24% de l'ocupació. Realment això és la indústria estrictament manufacturera, és a dir, aquella que agafa un producte, la matèria, transforma i surt un producte.
Amb això hi ha dues coses a considerar importants. Una, aquest procés s'ha modernitzat molt i s'ha externalitzat molta part del que es feia dins de l'empresa, ara es fa fora. Però que realment, si no fos per aquest sector industrial manufacturer, no existiria. I segonament, hi ha tota una part d'activitats, des del punt de vista de transport, logístic o el propi sistema financer, que la seva raó és servir part de la indústria. Si s'agafa aquest perímetre del sector industrial en sentit ampli, és a dir, allò que és estrictament manufacturer, i allò que depèn d'aquesta vitalitat industrial, tots els estudis ens diuen que superem el 50% del PIB i d'ocupació. Per tant, quan parlem d'indústria en sentit estricte, no podem oblidar que al seu entorn hi ha tota una activitat que no existiria sense aquesta tocat el tema d'ocupació i, per tant, Carlos, suposo que això ho pot constatar, no? Sí, a mi m'agradaria matisar una miqueta que és veritat que Catalunya continua tenint una base industrial amb una certa solidesa, però també és veritat i que cal fer autocrítica en aquest sentit, de que ara tornem a estar tots d'acord que cal impulsar la indústria i reindustrialitzar. Però si miréssim 10 anys enrere, això no era tan clar. És a dir, aquí s'havia donat en aquest país i en general també a molts altres llocs, s'havia donat per liquidada la indústria en el sentit de que aquí imperava més el curtterminisme, les inversions més suculentes i, per tant, els serveis, una miqueta l'economia especulativa, financera i també la construcció. I aquí és on estem, no? El que passa que després, diguem, de la trompada que ens hem fotut tots plegats amb la crisi, crec que ha tornat la raó de dir, home, la indústria és important. Només cal mirar aquests països d'Europa on no s'ha perdut trem industrial, com Alemanya, per exemple, que tenen la capdavantera econòmica i tenen sobretot la capacitat de crear llocs de treball. Crec que el problema fonamental que tenim ara aquí és que tenim un problema estructural a l'hora de generar llocs de treball. No hem parlat del que en el seu moment es va anomenar la deslocalització brutal cap a països de l'est o cap a l'Àsia, per exemple, i que a molts els va fer potser llançar la tovallola massa d'hora, com si això fos un entrenador d'aquests de boxejador que s'alerta massa d'hora i llença la tovallola i no et deixa seguir competint. Però, en definitiva, aquest repensar ja m'està bé, no, Pons? A mi em preocupa una mica que Catalunya és un territori de pimes, tant en quant a nombre d'empreses com de generació de llocs de treball o de contribució al PIB, i no es veu que el marc que tenen les pimes per poder apostar per la reindustrialització sigui el més adient. Però clar, en cas es deia tota la perifèria. Jo he entès que la perifèria és tota aquesta indústria que al voltant d'una macro gran indústria són petites i mitjanes empreses que viuen bàsicament d'aquesta matriu. Sí, però ni el tema finançament ni el tema morositat ajuda molt a les pimes. I volia dir que amb els pressupostos últims que no s'han aprovat a la Generalitat, el pressupost de la política de reindustrialització ha baixat de 200 milions d'euros a 34. Vull dir que en un moment en què diem que volem reindustrialitzar, em sembla que estem fent el contrari. Hem parlat bàsicament de finançament, de credibilitat en aquesta petita i mitjana empresa que moltes vegades viu de la indústria també, no? Sí, hombre, a mí lo que me gustaría decir es que al final yo creo que todos estamos de acuerdo en que la industria tiene que tener un mayor papel tanto dentro de la economía como de la sociedad catalana. El tema un poco es sentar la base de hacia dónde queremos ir, ¿no? O qué entendemos por reindustrialización, ¿no? Al final, en este sentido, yo considero que lo que queremos es hablar de una industria más competitiva y de una industria más internacionalizada, ¿no? Y en este sentido existen una serie de vectores en los que pienso que serían los que tendría que incidir la política industrial, la política económica, y que algunos de ellos están reflejados un poco en las preguntas que han aparecido en el vídeo, ¿no? Al final creo que la nueva industria significa, o la nueva reindustrialización significa contar con empresas de mayor tamaño, más innovadoras, con una formación de calidad, con un marco fiscal y un marco regulatorio adecuados, con unas infraestructuras correctas y con precios de la energía competitivos, ¿no? Y todo ello, claro está, acompañado de una financiación adecuada. Aquí, per tant, hem tocat una mica l'os, no, Modest? És a dir, al final parlàvem d'Europa, parlem de
els efectes d'un Brexit que encara no sabem què passarà, però, en definitiva, ha d'haver-hi una política industrial macroeuropea que més o menys dissenyi sectorialment el que fan els seus països, o és una lliure competència i vinga, jo munto una indústria siderúrgica més igual perquè lluitaré amb la conca del Ruhr, per exemple, no? Home, hi ha d'haver ordre on cal ordre, però aquest tipus d'ordre que apuntes tu és mínim. El que s'ha de deixar és actuar a les forces del mercat. I jo voldria apuntar 3 actors que em sembla que són crítics a l'hora de plantejar aquest impuls que necessita la indústria, amb els paràmetres que apuntava el Joan, en el sentit que la comptabilització de la indústria pot estar esbiaixada i desvirtuada pel fet que hi ha externalització de funcions i, per tant, el que abans es feia dins, ara es fa fora. El que hem d'agafar és el valor afegit que genera la indústria i la qualitat del que produïm i com exportem. I aquests registres són relativament bons. Ara bé, jo voldria apuntar 3 actors que em sembla que són claus en tot aquest procés d'impuls a la indústria. Una, i vinc d'una institució empresarial i, per tant, faig autocrítica també del sector empresarial. El sector industrial i els empresaris s'ho han de creure. Han de creure en la indústria. Han de creure en el seu potencial. I perquè, com he dit abans, aquest país té ADN industrial. Hi ha emprenedors i empresaris que són fenomenals i que tenen una capacitat d'innovació extraordinària. I s'ho han de creure. El que no han de fer és renunciar. No han de renunciar pel diner fàcil o per la construcció o per anar a sectors que no els hi són propis. Per tant, la primera qüestió crec que és aquesta, i creure-s'ho i no renunciar. Segona qüestió, la societat ha de creure en el sector industrial. I la societat hi ha de creure, doncs, diguem que reconsiderant la visió que en té de l'empresari industrial, posant-lo en el lloc que ocupa, com un generador de riquesa, de progrés, etc. I la societat, també a les nostres famílies, hem de fer una reflexió al voltant de les ocupacions que els fem fer als nostres fills o que pensem que han d'orientar els nostres fills. Aquest país té un dèficit crònic de formació professional. I tots nosaltres, segurament que els d'aquesta taula també, tots devem tenir fills que són llicenciats, amb coses que encaixen més o menys en el mercat. S'ha de potenciar la formació professional, que és una eina bàsica pel creixement industrial. I la tercera cosa, que normalment es dona moltes culpes a l'administració. L'administració fa el que pot, té els diners que pot. El que ha de fer l'administració és acompanyar. I ho pot fer de diverses maneres, ho diré molt sintèticament. Una, potenciant el coneixement. Aquest país té una potència enorme en ciència i tecnologia, potenciant la transferència d'aquesta tecnologia i lligant-la en el sector industrial. Segona, un marc regulatori propi, un business friendly que sigui efectiu. I les infraestructures. No pot ser, per posar per cas, que una infraestructura bàsica per un país com l'estat espanyol, com el corredor mediterrani, estigui marejant la perdiu des de fa tants anys i encara fem aves que van de Madrid a Palència i que els hem de tancar. Portem 20 minuts i ja trigàvem una mica a treure el tema infraestructures, que l'anava a treure, però ja, evidentment, en la cua de la intervenció d'en Joan ja ha sortit. Digue'm, Garell. A veure, lligant com has començat aquesta última, que deies el tema de les polítiques industrials i també el pes o no de les pimes, no? Jo amb això voldria fer 3 consideracions. Subscriveixo plenament aquests 3 eixos que apuntaves. Però deixeu-me que afegeixi una cosa parlant de quan deies de la política industrial. Jo crec que hem de mirar la indústria no com la coneixem del passat, sinó mirant a quina és la indústria que acaba el futur. I assumint plenament el que deia el Joan en quant a la quantitat, és a dir, quin és el pes real sobre el PIB, quines són les nostres capacitats, i també aquest fet que aquells països que han mantingut una bona base industrial són les que millor han suportat aquests períodes de crisi. Però amb aquesta línia, jo crec que és clar, i ho deies fa una estona o fa un moment, el fet de dir necessitem una indústria que sigui més competitiva i una indústria que sigui internacional. I hi ha aquest problema de la petita i mitjana empresa, el pes que tenim de les nostres pimes de microempresa. Però jo crec que això hem de contextualitzar. Primer, mes darrere mes, trimestre darrere trimestre, estem batent els rècords d'exportacions.
La Fundació no fa molt va encarregar un estudi sobre el pes d'aquestes exportacions i el pes de les pimes és notori i ha anat creixent. Per tant, les nostres pimes el que s'hi han demostrat és que tenen capacitat d'adaptar-se i capacitat d'abordar els mercats globals. Què és, per altre cantó, el que també s'ha... Per tant, el tema d'internacionalització anem per la via. Quin és el problema que sí que és notòria? Que està vinculat al tamany, que és la capacitat d'innovar. És aquesta capacitat d'agafar l'avenç tècnic i científic i posar-ho dins dels productes. I aquest és, jo crec, la norma o el repte que tenim de veritat. És a dir, com fem que la nostra teixit industrial de pimes sigui capaç d'innovar. I aquí ho ha apuntat, ja no recordo qui dels meus companys, el fet de dir Catalunya és una potència en quant a generar coneixement. Formem part de les 10 regions que més generen coneixement. I, en canvi, estem a la cua de la capacitat de convertir aquest coneixement en PIB, en progrés social. Per tant, el gap que tenim és com agafem tot avenç científic i el convertim en una indústria que, encara que sigui petita, té molta capacitat de producció i ha demostrat la seva capacitat d'internacionalització. Per ordre, m'han demanat en Carrasco. Sí, yo... Carlos, Pons... Sí, simplemente una puntualización respecto a la internacionalización de la pyme, ¿no? Sin duda, en los últimos años, tanto en Cataluña como en España, el crecimiento de las empresas que se han orientado hacia el exterior ha sido muy importante, ¿no? Seguramente al calor de la crisis económica. Pero también es cierto que hay que tener en cuenta que el grueso del valor de las exportaciones se concentran en unas poquitas empresas. Para poner un ejemplo, por ejemplo, en el año 2014, la mitad de las empresas que exportó bienes manufactureros, en el conjunto del año, el importe exportado no superaba los 5.000 euros, es decir, una cifra bastante insignificante. O aquellas empresas que consiguieron exportar más de 50.000 euros no llegaban se situaban en torno al 27%. Por lo tanto, sí que es cierto que hay un importante proceso de internacionalización de la empresa catalana, pero también es cierto el percentatge de facturació de cada una d'elles, l'exportació no és, diguem... Es decir, el grueso de las exportaciones se concentra en unas poquitas empresas, ¿vale? Es decir, yo creo que en el sistema español conviven dos tipos de empresa, una proporción muy elevada de pequeñitas, muy pequeñitas empresas y una proporción muy pequeñita de grandes empresas muy innovadoras, muy competitivas y muy internacionalizadas. Però només un apunt molt ràpid. Un dels problemes que hem tingut és que, efectivament, la crisi ha obligat a que el mercat de l'Estat es tanca anar a mercats foranis. Però en quins productes han anat amb aquests mercats? Amb els mateixos que teníem aquí. I, consegüentment, una part de la competència s'ha fet bàsicament per costos. El repte següent, i aquest és la clau per realment incrementar aquests percentatges, és que aquestes empreses que han aconseguit obrir aquestes portes, el següent pas sigui productes innovadors i productes de més valor. I aquest, per mi, és el desafiament. Ara sí que us demano concisió, que anirem a un altre bloc, però Pons, Clarós... Es tractaria de fabricar productes amb serveis incorporats, amb coneixements, amb know-how, però tenim dues àrees de millora. Una, la transferència de coneixements de la universitat cap a les empreses, no està funcionant prou bé, es signen molt poques patents, molt poques. I després la formació és la gran assignatura pendent. Tenim un model, com ha dit el Modest, que tenim moltíssima titular superior, molt poca FP i molta gent que està fora del sistema o està en molts pocs estudis. Ens convé tot el contrari. Menys formació superior, molta més FP. El model de l'FP dual i tota l'immersió dintre de l'empresa s'està intentant potenciar. Està costant trobar molts perfils, soldadors, està costant, no es troben. I sembla mentira, amb un atur que tenim, que costi trobar molts perfils... No sé si els enginyers industrials acaben de soldadors també... Tot i que al món dels enginyers industrials hi ha poc atur, diguem, dintre del que en diríem el llicenciat, però en altres professions es nota més. M'havies demanat també, Clarós, la paraula? Sí, és que jo crec que ens trobem davant d'un canvi molt important. Estem a les portes d'un canvi de model. I el problema és que potser encara estem reaccionant amb eines i instruments del model anterior. Per exemple, l'increment de productivitat que s'està produint darrerament ha sigut gràcies sobretot a una devaluació laboral, salarial, fonamentalment. I clar, d'aquesta manera no impulsarem el nou model. És a dir, aquí el que cal entendre és que estem a les acaballes d'un cicle tecnològic i al començament d'un altre cicle tecnològic que genera
un model completament diferent, basat en la digitalització, amb el canvi de model energètic, per descomptat, i per tant, amb allò que ara s'anomena la indústria 4.0, que vol dir un nou salt tecnològic important endavant. Això implica canvis importants, potents, en la concepció del model. No es podem continuar basant les nostres indústries en el que ens hem basat fins ara, perquè, per exemple, la manca clamorosa, diguem, d'inversió en R+D+I d'aquest país ha sigut el que ens ha situat a uns nivells avui, el que ens està creant uns problemes i unes dificultats enormes per créixer. I, per altra banda, la qüestió del treball, de l'ocupació. Això és fonamental. És a dir, fins que no aconseguim que el nostre sistema econòmic sigui capaç d'absorbir llocs de treball, de crear-ne, no podrem estar parlant d'un impuls o d'un pas endavant en el nou model industrial. Modest, m'has dit que volies parlar. Per allò tres de precisions al voltant del que s'ha comentat abans. L'exportació és molt dinàmica i està molt concentrada en grans empreses, però també és cert que cada vegada hi ha més empreses exportadores regulars. És a dir, partíem de fa 5 o 6 anys de 12.000 empreses exportadores regulars, que són aquelles que tenen fa 4 anys que es porten de manera continuada, i per tant aquestes dels 5.000 euros segurament que en caurien moltes, doncs aquesta xifra es consolida i estem en 15.000 empreses exportadores regulars, i això inclou moltíssimes petites i mitjanes empreses. Per tant, hi ha reacció. Segona cosa, no estic d'acord en què el dinamisme exportador sigui degut als costos, a ser competitius en costos. Esclar que som competitius en costos, però mai no podem competir amb els grans competidors a nivell internacional que són excel·lents en costos. És a dir, amb la Xina, que tenen un salari d'una desena part del que tenim aquí. Això és impossible. Per tant, jo reconsideraria aquest aspecte i soc bastant optimista en el sentit que aquest país, la trencadissa industrial que hi ha hagut, la neteja industrial que hi ha hagut, ha estat tan gran que el que ha quedat musculatura pura. Ha quedat musculatura, ha quedat empreses que estan ben preparades i que van amb la línia de la nova orientació, és a dir, cap al que ha de ser el futur de la indústria. És a dir, alt valor afegit, salaris alts i valoració de la qualitat i del servei en mercats internacionals. Aquesta és la via. També m'ha donat en Joan la paraula fa estona. Sí, estic substancialment d'acord amb tot el que s'ha dit. Jo sí que volia dir que, efectivament, una societat industrial pressuposa una cultura al conjunt de la societat de caràcter industrial, que assumeixi això. Per exemple, quan es diu que hi ha, com deia ara el Modest, 15.000 empreses que exporten regularment, jo voldria posar en valor el que això representa. Poden exportar poc, però és un inici mental de què el mercat està fora. Vull dir això perquè s'ha de viure una miqueta. Això té poc glamour, això vol dir agafar la maleta i anar per molts aeroports, ja obrim mercats, fins que et donen alguna cosa. És molt dur, les empreses aquestes. Que hi hagi 15.000 empreses que regularment exportin, poc o molt vol dir que el país s'ha produït un canvi en el seu teixit industrial, el seu teixit productiu molt important. Que l'ha de fer no únicament el sector productiu, l'ha de fer el conjunt de la societat. Perquè encara ara, a vegades, es plantegen discussions curioses respecte que si la indústria, que si el seu impacte medioambiental, inclús tots coneixem força serials televisius i no televisius, on... S'han culpabilitzat gairebé sempre el sector industrial. I això diria que després l'administració pot fer coses, ha d'haver-hi una política industrial. Però essencialment el que ha d'haver-hi és una capacitat d'agilitzar tot el que faci i possibiliti la producció. És un tema interessant. Deixa'm acabar només un tema, perquè s'ha parlat molt de la dimensió. I de la dimensió, és cert, tenim un sector productiu, empresarial, atomitzat. Però la meva experiència em diu que aquest és un tema que està detectat des de fa molt temps, que s'han fet molts intents, però això costa molt de tirar endavant, perquè cada economia és com és. En canvi, jo penso que hem d'aprofitar allò que tenim i que és un model productiu molt específic d'aquí. I m'estic referint a la quantitat de clústers industrials que hi ha al país. El clúster no és substitutiu d'entrada d'una gran empresa,
però pot arribar a ser igual d'eficient si efectivament el clúster com a tal, entenem com a clúster aquella concentració d'empreses d'un mateix sector, la interrelació de les quals acaba sent productiva i eficient per tots. Bé, doncs a Catalunya tenim un model productiu fonamentat en clústers, en molts. Si som capaços d'aprofitar això, entenc que es pot suplir en bona mesura el fet de que no tinguem grans empreses o en tinguem menys, que tot arreu n'hi ha de petites i mitjanes empreses, tot arreu, però el que tenim és poques empreses mitjanes, comparat amb Europa. I aquest és un tema que hauríem de potenciar. Se m'ha quedat pel camí una pregunta, li volia fer al Daniel, sobre el fet que les grans entitats financeres, i el Sabadell no és una excepció, van creure fa dècades en el sector industrial, no en va, per exemple, participen en diferents projectes està també en tot aquest món perifèric de la petita i la mitjana empresa, que potser depèn de la més gran o de la mitjana, que depèn de la gran. A nivell financer, això realment avui es veu diferent, per exemple, des del Sabadell? Bueno, al final, las entidades financieras españolas en general han hecho un importante trabajo de saneamiento en los últimos años, ¿no?, de reestructuración, y actualmente se encuentran en disposición de conceder crédito, ¿no? De hecho, la actividad crediticia poco a poco se está normalizando, ¿no? Relacionado con la pregunta que comentabas, se puede observar que las nuevas operaciones de financiación, los nuevos flujos crediticios, no el stock, sino las nuevas operaciones, ya llevan bastantes trimestres aumentando, ¿no?, mejorando. Y mejoran tanto las que se dirigen a las familias como las que se dirigen a empresas y en particular a las pymes. De hecho, el Banco Central Europeo hace una encuesta de forma periódica, una encuesta que no se dirige a las entidades de crédito, sino que se dirigen a las pymes. Y se observa, y una de las preguntas que se le hace es cuál es vuestra principal preocupación, vuestro principal hándicap, problema. Y se observa que una de las posibles respuestas es el problema de la financiación. El peso otorgado a esta respuesta ha ido disminuyendo de forma clara en los últimos trimestres. De hecho, según la última encuesta, tan solo el 10% de las pymes españolas consideran que el problema de la financiación es su principal problema, frente al 32% que consideran que su principal problema es encontrar clientes y frente al 18% que piensan que su principal problema es la competencia. Sí, puc dir una cosa al respecte? Sí, Joan, sí. Segurament tens raó, perquè en aquests moments hi ha una liquiditat abundant. Però, esclar, les empreses tenen memòria i les empreses han passat moments molt complicats, tots ho sabem, quan va haver-hi una reducció dràstica del flux de finançament, i per tant això no ara. Si mirem experiències d'anys enrere, veurem que fins que no es torni a generar un clímax de confiança, doncs ha de passar un temps. I, per tant, segurament ara el problema no és tant obtenir finançament, sinó el fet de dir, bé, si em tornem a trobar i he de tornar a passar els moments que he passat, m'ho rumio dues vegades. Sí, un apunt. Les circumstàncies dels mercats financers han canviat molt i ara són, diguem, més positives per obtenir finançament per part de les empreses. Això és innegable. El que passa que també d'entitats financeres en queden menys. I vol dir que la capacitat... De múscul? És a dir, també hi ha múscul aquí després de la criba... Bueno, aquest és un altre tema per un altre programa especial de conversa, segurament. Ja en parlarem algun altre dia. Però centrant-ho només en la indústria, doncs la indústria que vol accedir al crèdit abans tenia més diversificació, tenia més oferta. Ara està més concentrada. I això és un factor, diguem, afegit de complexitat a l'hora de negociar finançament. Abans s'ha abordat el tema de tornar, diguem, a encantar una mica aquest món universitari, aquest món de la formació professional cap al món de la indústria. Jo no sé si, diguem-ne, hi ha arguments de pes perquè una persona vegi, per exemple, una oferta de feina més immediata si tira per aquí o, en canvi, que no la vegi tan factible si tira per allà. S'ha de fer molt atractiva la formació professional, que fins ara estava molt mal considerada. Ara,
amb la formació dual, que una part es fa al centre productiu, jo crec que s'estan donant els passos adients. El que passa és que tampoc serveix per tota dimensió d'empresa. Jo preguntaria si pragmàticament, és a dir, el fet de dir guanyat la vida com a soldador, si això té molt encant o no. Potser hi haurà gent que trobarà més romàntic fins i tot dedicar-se a la soldadura que a una altra professió, com per exemple fer la carrera de dret. Què en podríem dir d'això a nivell laboral? No sé si els treballadors d'aquí tenen un concepte gaire diferent, però si mirem les economies a les quals ens volem assemblar, per la seva competitivitat, doncs es dona exactament això, que el segment de formació mig és molt més ampli que el nostre. I, per tant, aquella gent estan prou orgullosos de la feina que fan i de la seva aportació al sistema. No hauria de ser cap tipus de problema si entre tots aconseguim prestigiar la formació professional, especialment perquè estan cobrint una funció molt important al sector industrial, molt important, no? Amb aquest tema concret i un que permeteu-me de passada i tirar-me enrere per lo que deia el Joan, no? Amb el tema de les potencialitats dels clústers que hi ha arreu del territori. Jo crec que aquest és un tema que no hem de menystenir, perquè en definitiva tindre clústers arreu del territori i amb aquesta nova cultura de lo que és involucrat en la indústria 4.0, jo crec que això és una enorme potencialitat per reequilibrar el territori. I reequilibrar el territori comporta forçosament millores de la qualitat de vida i una economia menys agressiva amb el medi ambient. Això dit de passada per reafirmar i dic perquè aquesta per mi és una de les palanques a considerar. Respecte al tema de formació, nosaltres a la Fundació, que fem trobades periòdiques amb industrials de tot Catalunya, un dels temes recurrents és precisament el tema dels perfils professionals. I una de les coses que surt, i al final quan tothom t'ho diu deu ser veritat, és que gairebé el 50% de les formacions professionals que avui en dia s'imparteixen no són les adequades pensant a 3, 4, 5 anys vista. I segueixen sent aquelles que eren necessàries amb aquest model industrial que, com deies, estem deixant enrere. Per tant, jo crec que no és tant parlar de que s'ha d'incrementar la gent que estudia la formació professional, que és veritat, com reformular les temàtiques de la formació professional pensant en la indústria 4.0, que si després voleu en podíem parlar una mica, perquè és el futur. I la resta. Sí, a mi em sembla que aquí hi ha diverses qüestions a abordar. Una és què estudien els joves avui per fer-se un lloc en el món del treball. Però una altra qüestió també és veure com es recol·loquen milions de treballadors que en els propers anys perdran els seus llocs de treball perquè el món industrial i l'economia està transformant-se globalment. És a dir, a mi m'agrada citar una qüestió que és molt clara, una trajectòria històrica. La societat rural va crear milions d'aturats, persones que no podien continuar treballant i van venir a les ciutats, això són els anys 60 i 70 en el nostre país, i van entrar a la SEAT i a la indústria, i van treballar a la indústria. Però el canvi tecnològic va començar a crear milions d'aturats en la indústria que van passar als serveis. I ara, la nova revolució tecnològica està creant i crearà milions d'aturats en el sector serveis. Per exemple, un dels principals afectats seran els administratius, i això ja ho estem veient, i tot en el sector bancari i en aquest tipus d'empreses, a generar molt d'atur. Per tant, aquí tenim molts treballadors que, és a dir, si no treballen al camp, si no treballen a la indústria, si no treballen als serveis, a on treballaran? I la resposta, jo per mi ja l'avanço, és a dir, treballaran en la nova indústria, en aquesta indústria 4.0. Però això vol dir que el sistema formatiu el que ha d'abordar és de veure dintre de la boira, perquè quan s'està en el procés no s'hi veu gaire clar. Ha d'abordar quines són aquelles ocupacions, quines són aquelles formacions que calen. Sovint surt en aquestes converses de manera col·lateral sempre això que la majoria de les feines d'aquí a 15 o 20 anys encara no tenen nom ni cognom, no les coneixem i, per tant, una de les bones feines seria la de prescriptor de feines de futur. És a dir, que començar a vislumbrar ja quines són les feines que ens venen per tal d'avançar-se una mica. Però com que tinc moltes paraules demanades, m'ha semblat que en Daniel o el Garrett volia... I en Pons també volíeu comentar. Daniel. Bueno, yo en relación a la formación estoy totalmente de acuerdo, ¿no? Al final hay
dos ámbitos educativos que inciden directamente en la industria, ¿no? Que es la formación profesional y que son las carreras técnicas, ¿vale? Por lo tanto, estoy de acuerdo en potenciar, avanzar en esas líneas, pero al final lo que estábamos diciendo, ¿no? Que cambia tanto la vida, que no sabemos qué puestos se van a ofrecer en el futuro y demás, que es lo que estabais comentando. Por lo tanto, al final un poco lo que me hace pensar es que lo que necesitamos es no solamente centrarnos en estos ámbitos, sino en cambiar el sistema educativo conjunto en sí, ¿no? Es decir, al final, si queremos sentar las bases de la industria del futuro, creo que hay que cambiar el sistema en su conjunto. No hay que olvidar las tasas de abandono escolar que tenemos, los problemas con los idiomas que tenemos, etcétera, o el hecho de que tengamos unas reglas educativas que van cambiando con los ciclos electorales, ¿no? Eso no puede ser. Entonces, creo que al final hay que basarse en sistemas que tengan éxito, ¿no? Como el de Finlandia, ¿no? Quizás lo que hay que hacer es la educación que sea algo más integral, ¿no? Una educación más integral del alumno, ¿no? No solamente centrarnos en la parte intelectual, sino también en la parte emocional y en la parte artística. ¿Por qué no? Al final, lo que queremos potenciar es la creatividad. Lo que queremos es conseguir gente que dé soluciones creativas a problemas complejos, ¿no? Por eso creo que hay que incidir en esta línea. En este sentido, por ejemplo, el informe PISA ha introducido una pregunta en el que se dice capacidad de ofrecer soluciones creativas a problemas complejos. Y en el ranking desafortunadamente, ni España ni Cataluña, que se posiciona algo mejor que España, se encuentran de las mejores, ¿no? De hecho, están algo rezagadas respecto a los promedios europeos, ¿no? Si es pogués fer un test avui en dia, jo crec que encara hi hauria molta gent que a la paraula o a la pregunta indústria podria dibuixar una xemeneia amb fum. I seria, no sé, fins i tot psicològicament analitzable perquè hi ha un estàndard instal·lat al cap de molts. I, en canvi, l'esforç que ha fet la indústria per netejar-se, per complimentar unes certes dècades d'assetjament i d'estigmatització és molt important. No sé si això compta en l'avert, en l'actiu, no? I no en el passiu. Modest. Jo crec que aquesta és una transformació en positiu que ha fet aquest un sector productiu molt important. Ser menys contaminant, ser més estalviador d'aigua, ha fet uns progressos extraordinaris en aquest àmbit. I específicament, quan parlem d'ocupació i de formació, en el futur, el sector industrial, molts llocs de treball, encara que creixi el sector industrial, molts llocs de treball no els crearà. Per què? Perquè la indústria és un procés, les indústries manufactureres són processos que estan sotmesos a una automatització creixent, a un augment importantíssim de l'aplicació de les TIC, a un espectacular creixement dels sistemes automàtics que van sols, de manera que la indústria segurament que serà en el futur un exponent excel·lent del sector del coneixement. I els treballadors, tant actuals com en el futur, hauran d'estar adaptats a poder ser molt competents tecnològicament i de manera permanent. Probablement no és tan important si es crearan molts llocs de treball o pocs, perquè els que no es creen a la indústria es crearan a altres llocs que potser seran perifèrics o d'activitats noves, com que la indústria generi alt valor afegit. És a dir, que des del punt de vista de la generació de valor afegit, aquest sigui un sector important i exportador i generador, per tant, de riquesa. S'han introduït conceptes interessants, Clarós Massabenat, Casas i Garrell. Sí, jo crec que, efectivament, la indústria ha de ser un pal de paller dinamitzador i tractor de l'economia en general, no? No estic tan segur, crec que aquest és el gran interrogant que pesa sobre si la nova indústria, el nou model industrial, serà capaç de substituir, de tenir un balanç net, diguem, positiu a nivell de llocs de treball. Perquè se'n destruiran molts, però també se'n crearan. Jo només voldria dir, així molt sintèticament, que crec que aquesta nova revolució tecnològica de la digitalització i el canvi de model energètic sí que té una gran capacitat de crear llocs de treball. En la indústria i en altres sectors, no només en la indústria, sobretot també en els serveis. Penso que aquí hi ha un repte immens, s'ha de canviar pràcticament tot, s'han de canviar les infraestructures, s'ha de canviar el model energètic i hem de produir d'una altra manera, de forma distribuïda i a base de renovables. Això implica
una tasca immensa de producció de noves màquines, de noves centrals, però no només això. Implica també, per exemple, la qüestió de l'eficiència energètica en els edificis, l'autosuficiència
optimista la visió financera vers la indústria catalana? Yo creo que sí, que hay que ser optimista, ¿no? Al final, todo lo que hemos dicho aquí, de una forma u otra, hemos coincidido bastante. Yo me quedaría con 2 puntos, ¿no? Que serían un poco los que yo considero más relevantes. Y sería que, bueno, avanzar hacia la industria del futuro yo creo que requiere, por una parte, contar con empresas de mayor tamaño y, por otra parte, contar con una formación de mayor calidad. No serà l'última edició d'aquest Converses amb el Banc de Sabadell al llarg del mes de juliol. Per tant, no us dic fins després de vacances, sinó que encara tenim una nova cita ben aviat. Per tant, gràcies per seguir-nos, com sempre. Tractem d'abordar temes de l'economia quotidiana que ens afecten a tots. I amb opinions dels experts, com avui, doncs la cosa queda bastant més clara. Gràcies i fins a sempre. Adéu-siau.